El Joventut de Badalona es va fer amb el 26è torneig cadet Ciutat de Terrassa que organitza l'Esfèric. En la final, la penya va superar el Manresa per 72-80 en un partit molt disputat. Igual a, doncs, els 11 títols que fins ara tenia el Futbol Club Barcelona. El conjunt del Bages va sortir molt intens a la pista i va dur la iniciativa en els primers minuts, però a poc el Badalona va activar del seu ampli ventall de recursos en atac per capgirar l'electrònic. La final va ser una clara mostra del coneixement que es tenen els dos equips de la Lliga, ja que els avantatges van ser mínims al llarg dels quatre quarts. Tot i que el Manresa ho va intentar fins al final, el Joventut es va acabar emportant el títol. Els partits es presenten moltes vegades doncs, amb incerteses, ells han començat doncs, pressionant-nos molt, nosaltres hem començat una mica relaxats, després, mica en mica, hem anat sumant jugadors, ens hem pogut emportar el trofeu gràcies a que hem competit, els nostres físics també són més tendres, de recorregut a lo millor una miqueta més llarg, no tant de present, i la veritat és que segueix fets que, tot i amb la nostra filosofia de formar jugadors, doncs seguim competint i estan al de tot. Va completar el podi el Torrelodones de Madrid, que en el partit pel tercer i quart lloc va superar el Cornellà per 75-69. Al concurs de triples no podia faltar el torneig, una distinció que es va emportar Víctor Rubio del Santa Coloma. Toni Naspler, del Manresa, va ser escollit MVP de la competició, mentre que Marc Ballesta, de l'Esfèric, es va endur el guardó al millor jugador local. El trofeu Fair Play va recaure en l'Estudiantes. Tot i que el torneig ha estat absent durant un any, l'organització creu que ha servit per donar-hi més força. Estem molt contents a nivell esportiu del torneig i a nivell organitzatiu. Tothom ha funcionat molt bé, ens ha funcionat bé des de la casa que teníem els equips de fora, des dels autocars de desplaçament, i la veritat és que el nivell esportiu i el nivell de valors que hem vist a la grada i a la pista ha estat molt bo i molt enriquidor per nosaltres. Hem de millorar en el camí dels 26 anys que ja portem i tant de bo en puguem fer 26 més perquè és un torneig que realment ens apassiona i a mi personalment em té enamorat. Molts d'aquests equips es tornaran a veure a les cares al Campionat d'Espanya que tindrà lloc del 19 al 25 de maig a Huelva.